3.000 anys abans de Crist que es va inventar aquest joc, tot i que amb els anys s'han anat modificant. Les bitlles, tal com les coneixem nosaltres, només es fan aquí a Catalunya. L'objectiu de les vies catalanes és tirar 5 bitlles i deixar una dreta. En el joc de les vies catalanes hi ha 6 bitlles que són les que tu has de tirar i 3 bitllons més petits que són els que serveixen per tirar les bitlles. La puntuació del joc s'aconsegueix per cada bitlla que tires un punt, excepte quan aconsegueixes l'objectiu del joc, que és tirar totes les bitlles menys una, que aconsegueixes 10 punts. Les bitlles tenen 2 projectes ara mateix i un és fer una plaça de la bitlla on ficaran una bitlla molt gran que han construït i l'altre és organitzar unes 24 hores d'estar tirant bitlles les 24 hores seguides. La bitlla que han construït és un arbre que li han anat donant forma durant 2 anys i pesa 3 tones i medeix 4 metres. L'Arnau és el president de l'associació de Garrinada. Va canviant això, per exemple. Ell té un càrrec vitalici, que serà president per sempre. El primer que hem dit aquí és un festival de música i nosaltres sempre ens hem intentat apartar d'això, festival de música. Intentem ampliar més aspectes, fins i tot tenim una tarda infantil, que segurament vosaltres heu vingut. També tenim una tarda esportiva, on l'any passat per primera vegada hi havia un skate, la gent anava allà a patinar, el 3x3... i el 3x3 que el fèiem al Poli Vell, el Poli Nou no ens el deixen, el Poli Vell. I llavors a la nit sí que fem música, però som una part més de la festa major, no estem allà ajuntats, sinó que intentem fer una cosa més. Garrinada va néixer, ara fa... Aquest any vam fer 15 anys, ara fa 15 anys. I va néixer perquè hi havia la festa major i no hi havia gaires festes, els joves no se sentien desplaçats a la festa major fa 15 anys, ni ell ni jo hi érem, hi érem uns altres. Van començar a agafar els dies de festa major i van dir, doncs farem unes festes, i ens van començar, antigament, sabeu on era la Garrinada? Els feia el Baró de Riudemetlla. Ens reunim cada 2 setmanes, ara normalment ens reunim aquí, al Casal de Joves, els diumenges a la tarda. És una assemblea oberta, ve gent d'Argentona, a vegades ve gent de Dosrius, havia sentit per aquí, i també hi ha gent de Mataró, no? I el que fem és reunir-nos i la gent sí, proposa grups, però també intentem discutir entre tots nosaltres a veure quins grups volem o no volem. Llavors també intentem omplir les tardes, ja siguin infantils o a les tardes esportives, amb el bàsquet, intentem introduir coses noves perquè funcioni millor principalment els 3 dies, que som els 3 dies que la gent ens veu. Normalment el jovent d'Argentona ja coneix algú que està involucrat, perquè normalment no coneix a ningú. A través del Facebook li preguntes a la persona responsable del Facebook i t'intentarà dir el dia que ve o deixem-ne. Guifré Peguera, Ràdio Calabrot, Argentona.